queden unes quantes curves. Com que estem passant, Déu meu. Ja estem al sud, Estem al sud. I avui fem la nit més barata de tot el viatge, Està superbé. Que bé que estem aquí, Ja ens hem despertat al sud i aquí de moment, com a la resta del país, tornem a estar super sons. O sigui que massa sols a vegades i tot. Ens n'anem a veure les cascades. Ja estem a les cascades. A veure... Hola. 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 Ui, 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 que et llepa el peu. Clar. No. Mira, Xènia, on anirem ara tu i jo? Quina passada! Un càmping amb piscina natural, posa aquí. Parem a fer un te, que estem cansats, I sobretot jo que porto 10 quilos a sobre. Tu molt fresca, No? Opa! Merda. Com... Carinyo, treu molt mono de sobre. Tranquilo. Solo jugar. És una foto. Venga. Yala. Xènia, mira, tinc un mono. Xènia. Xènia, tinc un mono. Foto horizonte. El horizonte. Masita. Siéntate. Tranquilo. Ui, que poden caure baix. Aquest és el camí dels monos. Aquest és el camí dels monos.